temps era temps que vam sortir de l'ou i un xiloma del sac. Temps era temps que més que bons o dolents eren els meus i han estat els únics. Por la mañana, Rocío, o día calor. Por la tarde dos mosquitos. I jo que m'adormia entre els teus braços amb la boca enganxada en el teu pit. L'amor d'un home ja s'havia